La L geminada és una grafia que no té cap norma estricta per saber quan s'ha d'escriure. Se sol confondre amb la grafia L, perquè habitualment els sons no es diferencien. Cal escriure-la. En algunes paraules que comencen per les grafies que pots llegir. Exemples: al·licient, col·legi, il·luminació, síl·laba, mil·lèsima. En algunes paraules que acaben en L, ila, alà, ilà. Exemples: aquarel·la, vila, cancel·lar, oscil·lar. Alguns noms propis com ara Brussel·les, Compostel·la, Gal·les o Marcel·lí. I altres mots no compresos en els grups anteriors, com ara il·lusió, mol·lusc, pol·len, excel·lent, satèl·lit, cal·ligrama. Som l'L geminada, dues L's ben juntes i ligades, com un pont entre paraules, amb un puntet entre mil abraçades. A il·lusió hi som sempre, a col·legi ens pots trobar, i a Brussel·les, que modernes, vine amb nosaltres a jugar.